Aquest ha estat un estiu extraordinari i no ens referim exclusivament a les altes temperatures. Els nostres meteoròlegs també han passat uns mesos bastant complicats per tal d'intentar informar-nos de tots els canvis que haurien pogut sorgir. Ha estat una miqueta feixuc, però sobretot, si haguéssim de treure una paraula, seria monòton, ja que han tingut moltes setmanes de temperatures molt altes, però molt planes, també pràcticament cada dia entre els 35 i els 38 graus, així que ha estat complicat trobar aquesta notícia, perquè la notícia sempre és la mateixa, temperatures sempre molt altes, sense grans refrescades i tampoc segurament sense molts de dies de rècord de temperatura màxima. No ha estat un estiu amb molts de rècords, però sí que ha estat un estiu extraordinari en el sentit d'haver mantingut temperatures molt altes durant moltes setmanes seguides. Això també fa un estiu extraordinari. I és que, des de finals del mes de maig, informen de les altes temperatures que pràcticament no han variat en tots aquests mesos. El mes de juny ja començàvem a tenir temperatures molt altes, començàvem a tenir ja aquestes nits tropicals des de finals del mes de maig, i les hem mantingut. Hem de recordar que aquest estiu també ha estat molt destacable pel que fa a aquestes temperatures nocturnes. Ja superam els 30 dies de nits tòrrides a qualque estació de les illes, i això també és molt destacable. Això, de fet, marca també aquesta continuïtat, aquesta situació de temperatures tan clarament altes, però sobretot sostingudes.